Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la segona taula territorial. Recordem que l'última taula la vam fer a Viladecans i va ser el 4 de març, precisament 10 dies, només 10 dies abans que es decretés l'estat d'alarma per frenar. Han passat només 6 mesos, però han estat tan ple de novetats que sembla que hagi passat més que 6 mesos, 6 anys. No? I per això pensàvem que aquesta segona taula, per força, no era obligat, doncs l'havíem de centrar a les conseqüències que té la nova situació que estem vivint, que estem patint, no? I per això també l'hem de fer en aquest format precisament, en aquest format virtual. Hem pensat dividir la sessió en 3 blocs. El primer bloc el volem dedicar a compartir l'experiència d'aquests mesos i els aprenentatges que en puguem extreure. En el segon bloc, la idea és presentar-vos els resultats de l'enquesta de la xarxa d'Ateneus Cooperatius i també de l'enquesta que vam fer com a Ateneu per explorar possibilitats d'intercooperació entre nosaltres. I el tercer i últim bloc ens ha de servir per detectar necessitats compartides i explorar algunes línies d'intercooperació concretes. Cuideu-vos molt, cuidem-nos molt, tinguem molta salut i moltíssimes gràcies i ens veiem el 8 d'octubre. Gràcies, a reveure. A reveure, cuideu-vos. A reveure. Adéu, igualment. Gràcies.